Hola, bon dia, soc en David Caballero, el xef de Bon Preu i Esclat, i la recepta que us proposo pel dia d'avui és un ceviche de perca. Aquest matí he descongelat aquests filets de perca perquè fa un parell de dies vaig anar al mercat, vaig veure que estaven molt bé i vaig pensar que era un peix que ja venia net, bé sense espines, és un peix fantàstic, amb una bona textura i què millor que aquest peix per fer la recepta d'avui. Aquest ceviche és una recepta peruana, una recepta que ens funciona molt bé amb aquest tipus de peix blanc. Sobretot molt important que l'haguem congelat, 48 hores l'hem tingut, és el mínim que hauríem de tenir-lo i ara ja el podem disfrutar amb cru, perquè al final aquesta recepta d'avui és una recepta d'un peix cru, l'únic que farem és marinar-lo. Comencem a tallar-lo, en aquest cas el farem amb uns dauets petitets i després li anirem posant els ingredients, d'acord? Bé, farem primer com unes làmines i després uns trossets. No cal que siguin molt petits, aquesta mida és bastant bona. Vale, doncs ja el tenim aquí. Ara el que farem és reservar-lo una miqueta a la nevera perquè comencem a preparar la guarnició. Per fer la guarnició farem servir, en aquest cas, un moniato. Ells li diuen el camote, però ve a ser aquesta és una mena de patata dolça. Nosaltres farem servir el moniato, que és el que tenim més a prop. Encara estem en temporada. I el que farem és posar-lo al forn a escalivar. Farem una safata. Tenim una mica de paper d'alumini, d'acord? I l'emboliquem, que farà que ens cogui molt millor i més ràpid. I el ficarem a 220 graus, més o menys estarà 25-30 minuts, d'acord? Bé, ara el que començarem a fer és a marinar aquesta perca que teníem. L'hem deixat a la nevera mentre estàvem fent el moniato i el que farem ara és afegir tots els ingredients aquí dintre, remenar-ho i això serà aquest marinat, aquest ceviche de peix. El deixarem després uns 10 minuts a la nevera, que agafi fred i que es cogui, entre cometes. No és una cocció, però sí que els elements que li posem, àcids normalment en els marinats, tipus vinagre, tipus llima, tipus taronja, salsa de soja, coses que també tenen sal, ajuden a curar, a marinar aquest peix i dona aquesta sensació que està cuit. El que començarem a fer és tallar la ceba morada. Si no teniu ceba morada, ceba blanca, no passa res. I això sí, amb una juliana fineta, si podeu, d'acord? Què més? Li ficarem ara una miqueta de gingebre. Això és opcional, si no us agrada no cal que n'hi poseu. El gingebre l'hem pelat, ja sabeu, el podeu pelar amb un ganivet, amb una cullera, i enratllarem una mica. A mi aquest toc que té m'hi agrada força. Té un toc picant, però també és molt aromàtic. Combina molt bé amb la llima, aquest toc cítric. Posarem ara el que seria una mica de coriandre, és aquesta herba. És una herba una mica especial, hi ha gent que no li agrada gaire. Si no us agrada, li podeu posar julivert, no hi ha problema. Ara ficarem el bitxo. El típic bitxo que es fa servir és l'ají, el rocoto. Aquí en aquest cas hem trobat aquesta guindilla fresca, ens dona aquest toc picant. Si no en trobeu, li podeu posar una mica de guindilla d'aquesta seca, unes gotes de tabasco també funcionen bé, vull dir, si ho trobeu, fantàstic, si no ho trobeu, no hi ha problema, d'acord? Què farem? Tallarem, traurem la part aquesta d'aquí dalt. Això, amb cuidado quan ho talleu, penseu que pica molt, per tant heu de tindre clar de no tocar-vos ni els ulls, el ganivet l'heu de rentar bé, i el que farem és treure una mica les llavors, d'acord? Perquè si no ens pica molt. Veieu que té aquestes llavors, això és el que més dona el picant. Llavors amb una cullera treurem aquestes llavors. Tallarem com uns trossets així petits. Amb aquesta quantitat en tindrem prou. Ho afegirem en el bol on tenim el peix. I ara l'única cosa que ens queda ja és ficar el suc de llima. També podeu fer llimona, però a mi personalment m'agrada molt més la llima, més aroma, és més dolça, potser no és tan àcida. Aquí tallarem i bastant de suc de llima. I ara li afegirem també una miqueta d'oli, una miqueta de sal i pebre. I ara oli, oliva, punteta de pebre
i punteta de sal. Si veieu ara, si ens acostem aquí, ja veiem que només remenar-lo ja va quedant com més blanc, veieu? Bé, mentre passen aquests 10 minuts el que farem doncs, és preparar ja les 4 cosetes que li posarem al final. Farem servir un albocat, farem uns dauets i ho barrejarem a l'últim moment amb el peix. Vale, ja hem acabat d'escalivar el moniato. El traiem, ja està tovet, d'acord? I ara el que farem és pelar-lo i tallarem. Pelem. Amb la resta, com que us en sobrarà, per exemple, podríeu fer una crema, un puré, o també ens funciona molt bé amb amanides. Per exemple, una amanida una mica de moniato, un taronja, una mica de formatge de cabra, inclús. Ens funciona fantàstic. Bé, ja han passat, veieu, aquests 10 minuts. Mireu com tenim el peix ja. Tenim el peix, ha canviat totalment de color, és molt més blanc, d'acord? Doncs ja el tenim a punt. Agafarem un platet. Un platet negre, per exemple, en aquest cas. Ficarem aquí. I molt senzill. Això no té massa història, l'emplatat. Ficarem el peix amb una miqueta de la ceba. Vale, ara ficarem aquest moniato que teníem, aquí al cantonet. Posarem també els daus que havíem reservat del bocat. Ara podem ficar una mica més de coriandre, aquest que teníem picat. I ara teníem els quicos, normalment ells hi fiquen el xoclo, que és aquesta mena de blat de moro, que el solen saltejar. Aquí nosaltres, doncs, per fer-ho més nostrat i per donar-li també un toc així crunchy, molt més cruixentet, fiquem aquests quicos, uns quicos fregits, amb sal, i per acabar ficarem la lima i tindrem doncs, el nostre ceviche acabat. Un plat molt fàcil, molt ràpid, ja heu vist que amb 10 minuts de cocció més 5 de fer-lo, és un plat que funciona fantàstic. Com a entrant, és un plat tant d'hivern com d'estiu, el podem menjar a qualsevol època de l'any. És un plat que passa molt bé, el podeu fer amb qualsevol dels peixos. Sobretot important, el que us deia al principi, l'heu de congelar 48 hores, penseu que aquest peix està cru. I el marinat doncs, el podeu canviar una miqueta, si voleu posar també algun cítric com la taronja, el kumquat, la llima, la llimona, el que vulgueu. D'acord? Doncs espero que us animeu a fer-lo. El dia que trobeu un peix blanc que veieu que és fantàstic per fer-lo, doncs penseu en aquesta recepta i que la pugueu fer, la pugueu disfrutar i ens veiem a la propera. Doncs moltes gràcies.